Benvinguts a aquest nou vídeo de Vir TV. Avui estem aquí a Granollers, a la Fira de l'Ascensió, la 10a Fira Jugar per Jugar, on es celebra el primer campionat que s'ha fet mai del joc Victus a Toni Serra de Sant Ferm. Ja sabeu que es tracta d'un joc de Vir en el que els jugadors... Comença el bombardeig. Anem a accelerar, anem. Si no vens perdrem per culpa teva, Ja vinc! Si això... Ja vindré. Tenia ganes de muntar alguna cosa fa temps ja, de muntar alguna cosa amb Victus, i se'm va córrer fer un campionat, però no sabia massa bé com anava, i se'm va passar pel cap la idea de fer-ho per equips. Però definitiu el format va ser quan em vaig assabentar que aquest any a Essen hi havia hagut el Campionat Internacional de Pandemic, que era un altre joc col·laboratiu. Llavors vaig informar-me de com ho havien fet, no es podia adaptar exactament, però ho vaig anar treballant, i al final ha quedat el format que hem trobat, de demanar que la gent s'apunti per equips, que té la gràcia que vens a jugar amb els teus amics, no jugues sol, i ha funcionat molt bé, estem molt contents. Té la gran avantatge per mi de que fa que un joc col·laboratiu, que normalment jo els que coneixia fins ara eren molt avorrits, molt sossos, diguem, i en canvi aquest té tot l'al·licient d'un joc de competició en què a sobre no et pots, diguem, cabrejar amb el teu company perquè no estàs jugant contra ell, no? Estàs col·laborant. La veritat és que és un joc amb el qual vam dedicar moltíssim esforç, vam treballar-hi molta gent durant molt de temps, però ha estat reconegut. El Toni va guanyar el premi l'any passat al Festival de Còrdoba del millor autor espanyol, amb el millor producte, i creiem que és un reconeixement merescut. És un joc molt sòlid, és un joc que tothom que el prova realment se n'adona de totes les hores que hi ha darrere i que val la pena provar-lo. Home, per mi Victus és el gran joc en català que hi ha ara mateix al mercat, no? Ja només per mida, no? És un taulell que inspira, no? Una capsa, la quantitat de fitxes, no? És un plaer, no? Poder tenir un joc tan gros, en català, tan temàtic, no? El Victus és un gran joc, exigent, però és un joc que et fa patir dintre de les muralles de Barcelona. L'ha fet el Toni Serra Sant Ferm, per tant és una garantia, i que en la primera vegada que juguem a Victus de manera seriosa a Granollers ja tinguem 15 persones intentant salvar el que es pugui de la Barcelona de l'11 de setembre del 1914, està molt bé. L'any que ve em sembla que el Toni ja vol organitzar un torneig bastant més seriós. Bueno, tenim aquí a l'equip guanyador de Victus, el primer campionat nacional. Esteu contents o què amb la vostra victòria? Molt contents. Ja, a veure, sempre que guanyes una partida de Victus acabes content. Però heu guanyat per les presses, no? Perquè heu estat més veloços. Sí, ha sigut... És l'únic equip que ha acabat en temps, o sigui que al final... I victòria, clar, sí. Ha sigut, hem fet menys punts, però quan hem acabat, hem guanyat. O sigui que molt bé, molt contents, sí. Per ara ens quedem aquí celebrant-ho. Moltes gràcies, ens veiem al proper vídeo i moltes felicitats, nois. Gràcies. Fins aviat.